¿Qué opinas de la cola que hay para las pulseras? Que es una mierda, es una puta mierda. Tenemos que esperar mucho tiempo y eso no me gusta. No me gusta esperar porque es una mierda. Y está la guitarra de auxilio ahí. Pero como no tenemos confianza con él... ¿Qué sería? Pues no vamos a pedirle que nos ponga las pulseras. Así en plan colegio, tío, cuélanos. Así que bueno, la cola da la vuelta a la plaza y es una mierda. Y ya está. Y a ver qué tal. Molas más cuando estás borracha. Ay, molas más cuando estás borracha, Ángela. Nos damos un besito, cariño. Si fosse metta fuori, diria que sóc jo un voltor que busca mansia les restes del teu amor. Ai, carronyeta meua putrefacta, sac de cucs, recorde que un bon dia vaig estar molt baix per tu. Bueno, estem així en el festival, en Tavernes de Valldigna, s'hem trobat a Ferni. Ma mare me diu Ferni, quan Sí. Bueno, és de Castelló, Castelló capital, i resulta que se l'hem trobat així, és assessor de Podem en les Corts Valencianes. Què fas així, esta nit? En Podem són gent normal, jo és el tercer any que vinc, antes d'estar en Podemos ja venir, o sigui que no és algo que sigui estrictament electoral. En el País Valencià pues, és una oferta cultural pues, alternativa i la veritat és que estem així molt a gust en el festival. Tenia moltes ganes de veure els meus amics de Mai Mai. Què et va cridar l'atenció d'un partit com Podem per involucrar-te en ell? Em va cridar molt l'atenció que era un esdeveniment i una agitació social que podia arribar a ser majoritària. Nosaltres sempre recordàvem aquest míting moltes vegades d'Arnaldo Otegi en l'Esquerra Abertzale, i dient que l'Esquerra Abertzale no havia nascut per a resistir, havia nascut per a vèncer, no? I era un poc aquesta actitud de dir ja està bé de ser marginals, ara és el moment de ser majoritaris, assumint moltes contradiccions i sabent que no és la panacea ideològica de lo que nosaltres sentim, però sí que és un moviment de masses en el qual podem fer molta intervenció política, molta pedagogia, molt treball de conscienciació social, i per això vam veure que era un espai des d'on podíem treballar. Quan veus la política per dins, quan estàs ahí i veus, jo què sé, a la gent dels partits, als diputats, o no sé, la política com es mou per dins, què t'ha cridat l'atenció, que dius, hòstia, això flipes, o jo què sé? A mi m'agrada molt algo que reflexiona David Fernández, no? El de la CUP, quan li pregunten pels parlaments, que ell a la seva volta cita Lenin, que diu, els parlaments són com una muntanya de merda, però no deixen de ser una muntanya i quan puges dins de la muntanya pots cridar molt més fort. Veus de prop a tota la gentola que ens ha estat governant tants anys. Què sents, no? O com te tracten? La veritat és que és algo que ens ha sorprès perquè nosaltres arribàvem ahir des d'espais on teníem uns prejudicis molt grans cap a ells, no? Eren com els PP, els dels lladres i tal, i ells estan ahí totalment assumint un rol, ells són molt cordials en tot el món, no tenen ningú problema en interactuar amb tu, en comentar en tu el que has dinat, ells són gent molt cordial, ells estan ahí jugant un paper d'actor dins d'un teatre i quan s'acabi aquest teatre ells són pues, gent de lo més simpàtica perquè també és el seu paper, no? Quan s'acabi això, nosaltres som els més simpàtics perquè ells tenen una percepció de que ells són una elit i que tu també eres una elit i te traten com a elit. Bueno, pues gràcies, Ferni. Està tot. Moltes gràcies. Fernando. Que comença l'entrevista i tu xamant d'això. És que s'ha obert i... Quan tu digues. Ja. Ah, està gravant. Sí. Herbero en el cul, tío. Herbero. Herbero, que la muerte es lo que ha pasado ahí, El herbero es realment
De quin poble és? És de la Serra Mariola. Més que d'un poble és d'una serra. Però no hi ha cap poble que diga, no, És que les herbes són de la Serra Mariola, les que s'utilitzen. lo típic és boqueguet, no? Perquè és el que més fama té i tal, però... Però tots els pobles en fan. Claro, al final és d'una serra. Així no com els veros de la Serra Mariola, Carrascal, d'on és? Mira. Que m'agrada introduir. No, està bé. Carrascal també és una part de la Serra Mariola. O sigui, al final, allí tot sorgeix d'una serra, tio. Què vol dir Carrascal? Carrascal... Per què Carrascal? Com es diu allò en valencià? Això, Bellota. Bueno, a veure, no me facis el tema de gustes. Tu estàs en la pregunta una per ¿por qué Carrascal? Carrascal. Yo de Carrascal, pues mira, estaba el Fofara, que és del poble d'ell, que no està mal, i està agres, que està de puta mare, saps? Entre Agres i el Fofara n'hi ha un conjunt de carrasques que es diu ahí està. I com diem, hòstia, com unir el poble d'ell en el nostre i tal, van dir, che, pues que hemos unido el Carrascal, pues anem a ir a Carrascal. Això és el que contem sempre, però en realitat van posar quatre o cinc paperets i van treure d'un sombrero i uno era Chernobyl, l'altre era Kakis, l'altre era Pet Caldós, l'altre... Això, en sèrio? Xixat Cucat i total, que van clavar en un sombrero i va eixir Carrascal, va dir, vale, no va dir Carrascal. Però també és molt la definició més poètica. L'altra és la realitat, o sigui, l'altra és l'oficial. La de cara públic. Així quan muntem el vídeo passem la Claro, claro, així perquè estem de bon rotllo i tal, però... Si després d'una entrevista, quina pregunta us agradaria que vos fèieu? A mi m'agradaria que em digueren, per què feu el que feu? Clar, a mi m'agradaria... Doncs perquè aquest estil és... perquè m'ompli, però... Vaig a fer-te una pregunta. Què fas algú tu en la vida que digues? M'agrada mogolló fer això. Res, tio, no sé com dir gràcies. Res, tio, no sé com dir gràcies. Quan toquem, tu toques rock i dius, que guai, estic tocant. Toques reggae i dius, que guai, estic tocant. Però toques ska, clàssic del jamaicà, i dius, estic tocant, això mola. Una vegada em va dir Kawa que l'esca se toca cap a baix. Això m'ha rebentat el crani. Jo ho he intentat i n'hi ha coses que sí, però n'hi ha altres que... Sempre toques l'esca cap a baix? No sempre, no sempre. I el que a mi em va ensenyar, per exemple, el doctor Jau, que és sí que ell em va dir, mira, tio, tot l'esca que tu pots tocar. Clàssic, l'esca, que ve de Jamaica, però... El temps cap a baix. A ver, antes. Cap a baix o fas tot cap a baix? Ho faig tot cap a baix. Claro, si pots. Hòstia. Feliç any nou! Feliç nou! Ángela, feliç any nou! Ángela, feliç nou! Feliz algo. Germà, jo per això tinc una resposta. Vale, però si te veig encabreat. Vale. No, que sí, home, sí. Però jo... A mi ningú m'ha preguntat, però... A mi m'ha petit parlar. Y en lo que tú estabas comentando, en el que tocar cap a baix o cap a dalt, pues la diferència jo crec que radica molt en les generacions de l'esca, perquè diferenciem dos tipus d'esca. L'esca de la primera generació, que és l'esca purament jamaicà, que va ser a Jamaica, i que hi ha que dir que va ser antes del ritme, i després l'esca europeu, que es va exportar a anglosaxó sobretot, que és ja europeu. I per què és europeu? Perquè té influència de... Bueno, Tavernes de Vall Digna s'hem trobat amb Jaume de la Vila i hem tingut una experiència orgàsmica, jo diria orgàsmica, perquè és el primer fan de YouTube que nos ha reconegut pel carrer i ha dit yo te he visto en un vídeo de YouTube! I això mos ha omplit d'alegria. Jaume, bona nit. Com és això? Com ens coneixies? Com vas arribar a veure això? Pues jo vaig dir, a veure, anem a fer, sí, mira, és per al Philly, última reproducció, i m'hi entrevistes, el Pacharango, tot. I a partir d'ahí... Vas començar per al Philly? Sí. Te va molar la primera i vas mirar més? Sí, senyor. De Germántela? O van per ahí? No, van per ahí, sí. Primer, després del segon, me dir, a veure què fan? I vaig dir, pues m'agraden totes les entrevistes que fan, en vez de sentir una entrevista més. Vale, i ara, com a primer crític, pots fer una crítica constructiva o destructiva? No.
què diries que és el punt fort del nostre blog? El punt més fort segurament de l'entrevista, que podeu fer ahí a peu de carrer, no. Aspectes tècnics. Efectes no tenim ningú. No. Vale, i bueno, que has vingut al festival, en grup d'amics, d'esperes boles tenir. Esta nit és brutal, no? Esta nit la gossa, boicot, esta nit mencat, hòstia, esta nit és brutal. Els catarros, que bueno, estaran tocant ja, però... Juancho Escalari també. Queden 20 minuts. O sea, esta nit és de no parar, esta nit és de no parar. Jo crec que ja ho tenim. Jaume, un plaer, moltes gràcies, tio. Igualment.